Soc Antoni Roca Rossell, un dels editors, juntament amb Josefina Salor i Joan Lluís Torres, de l'obra científica de Pasqual Calbó, el primer volum de la qual ha aparegut ara al mes de gener o febrer, no recordo exactament. Es tracta d'un projecte de l'Institut Menorquí d'Estudis d'editar la transcripció del manuscrit que està dipositat al Museu de Menorca, preparat pel pintor i artista Pasqual Calbó. Calbó, que va tenir una formació de 8 anys a Itàlia i un any més a la cort de Viena, on va segurament no solament aprofundir en els seus coneixements artístics, sinó també en els seus coneixements en general i en particular també de ciències, en tornar a Menorca, i en la seva estada a Menorca, va preparar un curs privat de la línia del que s'anomenen els cursos matemàtics, del qual existeix un manuscrit d'uns 500 fols. És un manuscrit en català, cosa que podríem situar cap a 1800, cosa que el fa un cas únic en la nostra cultura, perquè, com se sap, el català havia estat bandejat del món acadèmic a la Corona d'Aragó, i només a un lloc com Menorca, on aquestes estructures de la Corona d'Aragó van continuar gràcies a la dominació dels britànics i francesos, etc., doncs només a un lloc com Menorca això podia existir. El curs està fet en català, està escrit en català de manera natural per acostar-lo als seus destinataris, que eren segons diu Calbó, els joves menestrals de Menorca. El llibre ens proporciona un testimoni realment excepcional del que era la formació tècnica d'arquitectes, enginyers, constructors, potser militars, marins, al segle XVIII i principis del segle XIX, en l'època en la qual les grans escoles tècniques encara estaven en una etapa molt preliminar. Per un lector actual, doncs, conèixer l'obra científica de Calbó ens acosta a això, però també ens dona una perspectiva de quina és la nostra situació en el món científic i tècnic en la història. El primer volum compta amb unes introduccions, una introducció general al personatge que he redactat jo mateix. També, com que el volum està dedicat als tractats de matemàtiques pures, doncs hi ha un estudi introductori de Vicente Meavilla i un altre d'ell mateix, juntament amb Antonio Oller, que ens ajuden a la lectura del text de Calbó. La transcripció ha estat a càrrec de Maria Toldrà, on es pot constatar la riquesa i la consistència de la llengua, del català menorquí que Calbó feia servir. I tot plegat per recomanar la lectura d'aquesta obra que acaba d'editar l'Institut Menorquí d'Estudis. Moltes gràcies.